Bon dia, dic Ramon Planes i sóc el propietari de l'autoscola Liceu de Granollers i des de l'any 61 ens dediquem a ensenyar a conduir tant carnet de cotxe com carnet de moto i també el permís de cotxe automàtic. Pots venir-nos a veure i et parlarem en català, t'entendrem perfectament. Vinga, t'esperem!